volem preguntar-li, una de les preguntes que li vull fer és per què la regidora de la dona no ha promocionat la nit violeta que quasi tots els municipis de la contorna de la comunitat i quasi d'Espanya han dut endavant divendres passat, que va ser la nit violeta. No entenc per què Massanassa, que és un poble tan compromès en aquest sentit, fins i tot vostès han creat ara una comissió d'igualtat, no entenc per què a Massanassa no s'ha fet res quan únicament s'havia de convocar a la població a la plaça de l'Ajuntament a les 8 de la vesprà, comprar celofan lila i que la gent duguera el seu mòbil. Vull dir, era una convocatòria molt fàcil, molt simple. Me consta que les dones progressistes de Massanassa, que també podien haver participat en aquesta activitat, se'n van anar a València a la manifestació perquè si no n'hi havia res convocat i elles no confiaven en la seva capacitat de convocatòria per a que fos un acte multitudinari. Per tant, van optar per anar a València i a mi el que me sorprèn és que Massanassa no hagi fet res en aquest sentit. Per tant, se'ls ha passat, no ho han considerat.